El matí de Catalunya Ràdio. Basada en la història real de l'Eric Bertran, l'adolescent de 14 anys que el 2004 va ser acusat d'un presumpte delicte d'amenaces terroristes per haver enviat un correu electrònic a una cadena de supermercats demanant l'etiquetatge en català. No som davant d'una pel·lícula basada en fets reals, com s'acostuma a dir, sinó que, com s'especifica al començament de la pel·lícula, són fets reals. Amb l'Eric ens vam conèixer fa molts anys, vam començar a treballar i era obvi que una història com aquesta o era molt fidel a la realitat, intentant realment posar-hi molt poca cullerada, sobretot pels fets històrics, o no era viable. Després una altra cosa és que a nivell emocional doncs, crees una trama, una família, i potser exactament el que expliquem la història d'amor que va viure l'Eric en aquell moment, que en va viure una, doncs segurament no és exactament com la que nosaltres retratem a la pel·lícula. La teva història, Eric, va ser pitjor d'amor, vull dir, o millor que la que s'explica? La d'amor amb el supermercat. No, la d'amor és bastant real. Bueno, eren els 14 anys, el primer amor, i també doncs, tot s'hi barreja, i cosa que la pel·lícula queda bé, no? Perquè també es veu la innocència doncs, de que era un nen de 14 anys normal i corrent. No era un nen de 14 anys que em dedicava a fer res estrany, simplement era un nen de 14 anys com qualsevol altre, amb inquietuds. Que t'agradava el Harry Potter? M'agradava molt el Harry Potter. I aleshores què vas decidir un dia? Vaig decidir crear una pàgina web per defensar doncs, temes de país, la llengua, l'etiquetatge en català, en aquest cas concret, enviant aquests correus electrònics a empreses, com ja ho havia fet altres vegades amb el Hotmail, perquè, per exemple, el Hotmail ara està en català, el servidor de correu electrònic, però no sempre ho havia estat, no? I això va ser gràcies a molts usuaris que vam enviar correus electrònics, doncs això mateix ho van fer doncs, en supermercats Dia i altres supermercats. I vas enviar i vas dir, escolta, m'etiquetin en català, firmat l'Exèrcit del Fènix. L'Exèrcit del Fènix. En el fons, aquesta pàgina web que es deia Exèrcit del Fènix era una joguina que compartia amb els amics perquè, per exemple, feien operacions, és que és molt tendre tot plegat, perquè feien operacions, per exemple, al Habot Hotel. Habot Hotel era un hotel virtual on tu pots comprar o llogar una habitació i ara me'n vaig a fer un cafè aquí, no sé què, no sé quantos. Llavors, els de l'Exèrcit del Fènix, doncs, per exemple, feien accions en el Habot Hotel. Ara farem una estelada en el fòrum del Habot Hotel, en el hall. Sí. Llavors, una habitació més espanyolista deia, doncs ara nosaltres farem un arroj igual del mateix lloc, jo què sé. Era una mena de punt d'encontre amb els seus amics i de lluita per l'idioma i d'allò, però realment fet per nens de 14 anys i molt ingenus. I el curiós del cas és que tenim tota aquesta informació perquè ell va donar el seu... va donar el seu correu electrònic perquè rebés resposta per rebre resposta. Un missatge a l'atenció al client d'un supermercat. D'uns supermercats que no dieu el nom a la pel·lícula. Sí, el que passa és que nosaltres, tal com funciona la justícia a Espanya, jo penso que hem d'anar molt de compte perquè bueno, és que igual ens il·legalitzen la pel·lícula perquè diem la marca aquesta, que és una cosa, és un fet públic, i l'Eric ho va dir en el seu moment. Ho ha dit ara fa dos dies. Supermercats, Dia, ho repeteix. No, però també perquè nosaltres tampoc, els supermercats són els que el van denunciar, evidentment, però a mi em sembla que el tema de la pel·li és un altre. No és qui el va denunciar o exactament quina marca ho va fer. Quin és el tema? El tema és l'abús de poder. El tema és estigmatitzar aquelles idees de terroristes perquè són incòmodes al poder. El tema és, i això és arreu i és universal, és que, bueno, en aquest país perquè demanava l'etiquetatge en català, però als Estats Units perquè portes una enganxina de l'Alcorà en el cotxe et poden tancar a Guantánamo. O simplement totes aquelles idees, com deia, que no s'ajusten, doncs estan fora de la democràcia. I d'aquesta manera estigmatitzaven l'Eric i el problema de tot plegat és que els hi van fotre una clatellada a la família que encara ara estan mig quenyos. I també aquesta pel·lícula que la presenteu en un moment important. Això ha estat casualitat. Casualitat. No m'ho crec, t'ho juro. Nosaltres sabíem que s'estrenaria al novembre abans de les eleccions, però qui sabia que hi hauria eleccions. Com us veu conèixer? Bueno, no sé, vaig llegir el seu llibre i em sembla que em vaig posar en contacte. És que tu tens llibre, obra de teatre i pel·lícula. Sí, i documental. Hi ha un documental sobre aquest cas, que està en anglès i ha estat el quart més comentat de tot el món. Aquesta història és supercinematogràfica, té tots els elements. Tenim un heroi, un petit David contra Goliat, que li volen donar una lliçó i ens l'acaba donant a tots els altres, que una mena de primer contaquinte que diu jo no diré el que vosaltres voleu que digui perquè heu decidit que jo sóc un terrorista. I clar, pensava, aquesta història té tots els elements èpics, emocionals i de relacions entre la família. És un nen adolescent, però que tenia moltes arestes per fer una bona pel·li. Perquè amb la policia com et va, quan t'agafen?
Clar, hem de tenir en compte que sembla un tòpic i a la pel·lícula no surten totes les coses perquè si no podria acabar semblant una història d'humor, una pel·lícula de riure, perquè, clar, quan entra la Guàrdia Civil a casa, el primer que fa és veu una senyera que tenia penjada a l'habitació i diu, mira, té una bandera catalana, ja lo tenemos, no? Això és real. Això és real i això va passar. I aleshores, doncs, clar, quan comencen ja amb aquests prejudicis, doncs ja et pots esperar qualsevol cosa, no? Ells sabien que jo tenia 14 anys, Supermercats ja sabia que tenia 14 anys abans de denunciar-me, el jutge que va signar l'ordre d'escorcoll i detenció sabia que tenia 14 anys abans de venir a casa i sabien que era l'exèrcit del Fènix abans de venir a casa. I això és el més curiós. Però nosaltres en el primer moment pensem, no, es deuen haver equivocat, deu haver estat un malentès, un error, però després veus, quan veus l'expedient, doncs no ha estat cap error, hi ha una intencionalitat i aquí, doncs, la fiscal també tenia una intencionalitat i un intent d'adoctrinament molt fort que no us explicarem perquè si no no tindrà cap interès la pel·lícula. A casa teva com s'ho prenen, per exemple, quan veuen entrar la Guàrdia Civil? Malament. Començo a sentir la meva mare, Eric, baixa, no? I baixo i em trobo, clar, 30 agents de la brigada antiterrorista, amb llanternes, tots els carrers tallats, dient, vigilad los perros, no? Hi havia la meva gosseta, pobreta, la petita, no? Però clar, una història que realment, doncs, anava en sèrio. Anava en sèrio. I el més fort de tot és que després, un cop passa la història, tu no pots fer res, no? Jo el que sí que tenia clar i sempre he tingut clar és que jo era innocent, que jo òbviament no era terrorista, que no havia fet res mal fet i que l'última paraula la volia tenir jo. I com la justícia espanyola funciona com funciona i és que no pots denunciar un cas així, ho hem fet, però, per exemple, nosaltres tenim un expedient, com això tampoc no surt a la pel·lícula, ho podem dir, tenim un informe signat i segellat per l'Audiència Nacional, o sigui que està per escrit, on diu que a mi em recomanen un curs per la prevenció de la violència perquè en casa hablo català i miro TV3. Això surt per estar per escrit, segellat per l'Audiència Nacional. I diu això tal qual. Clar, tu això ho pots denunciar, perquè després hi ha coses que són la meva paraula contra la de la fiscal, no? Però això està signat i segellat i ningú ha volgut investigar. Per tant, jo el primer que vaig fer quan va acabar el cas i quan vam rebre l'ordre de tancament del cas, arxivament, va ser jo faré un llibre, i tenia 15 anys, no? Tenia 15 anys i vaig dir, quan acabi l'institut, aquest curs, començaré a fer un llibre. I sí, vaig acabar l'institut, llavors vaig anar a casa i em vaig tancar un mes i vaig estar escrivint el llibre i clar, ningú es pensava que el pogués fer, no? Els meus pares deien, bé, sí, doncs endavant, no? Fes-lo, no? I es va publicar i clar, i aquesta era la meva manera doncs de donar resposta a tots aquests fets, de denunciar això. Ells van intentar donar un càstig exemplar i aquesta era la resposta. Clar, el que no em podia imaginar aleshores és que després em faria una obra de teatre, una pel·lícula, un documental. I és una pel·li que emociona. Això és el que més il·lusió em fa. Hi ha uns amics alemanys que la van veure i em van dir... Bueno, amics no, una gent amb qui vam treballar i van dir, hosti, aquesta història l'entenem i ens indigna i ens emociona. I si una gent fora del nostre país s'emociona amb aquesta història tan concreta i tan local és perquè toquem alguna fibra que és bàsica. És a dir, els nens no es poden tocar. Un nen de 14 anys pot enviar mails, els ha de poder enviar i no ens han de tremolar les cames. Hem de viure en una societat on els nens puguin enviar mails i no els hi arribi la policia a casa. Nois, moltes felicitats i moltes gràcies. Gràcies a tu per esperar-nos i donar-nos l'oportunitat de poder fer l'entrevista. Només faltaria. Moltes gràcies. Ara més que mai, rigor, proximitat, pluralitat, compromís. El matí de Catalunya Ràdio, amb Manel Fuentes. De dilluns a divendres, de 6 del matí a 12 del migdia. Ara més que mai, la Ràdio Nacional de Catalunya. Ara més que mai, Catalunya Ràdio.